bastons, els bastoners han fet una cercavila per al centre del poble. Un dels protagonistes de diumenge a la tarda van ser els bastoners de Cardedeu. Amb l'expectació de grans i petits, van aprofitar per interpretar els seus balls més coneguts en forma d'espectacle itinerant, entre la plaça de Sant Corneli i la plaça Anselm Clavé. Amb Jordi Meda com a Flavio Laira i Albert Manyosa com a cap de colla, els bastoners van interpretar els balls de Reus, tot saltant i picant, i els balls de Cardedeu, entrant per les dues bandes de la plaça. Els bastoners lluïen un cop més vestits de blanc, un faldellí, espardenyes, faixa i mocador. El públic entusiasmat va regalar a la colla una gran ovació. Encarna Puig ja ha estat qui ha encertat exactament el pes del pollastre, 4 quilos 590 grams. Més de 700 persones han participat enguany en el concurs Qui l'encerta se l'emporta. Gent d'arreu de Catalunya va poder donar la seva aproximació, exactament entre 2,7 quilos i 8 quilos. Després d'aconseguir pesar el pollastre, adormint-lo posant-li el cap sota l'ala, el pes ha estat de 4 quilos i 590 grams. A veure, la veritat és que ahir al matí l'Arnau amb la iaia van venir i li agrada molt sempre venir a participar amb el gall. I quan vaig arribar a casa, la meva mare em va dir: mira, aquest any el gall no fa pas 5 quilos, 4 quilos, 600, 4, 700... Jo me n'he refiat, aquest matí he vingut i ho he apuntat, i mira, m'ha sortit bé, la primera vegada, vaja. El pes que més va dir la gent el diumenge va ser al voltant de 5 quilos, mentre que el dissabte el dubte estava entre els 3 quilos. I una cosa que no podia faltar a la Fira de Nadal de Cardedeu és el pessebre tradicional i una exposició de pintures de Víctor Busquet. El pessebre de Nadal, exposat a la capella de Sant Corneli, s'ha pogut visitar durant els dies de la fira, juntament amb l'exposició de pintura i dibuix de Víctor Busquet. Eren unes pintures de diferents capelles d'arreu de Catalunya, entre elles dues de molt conegudes pel nostre poble. La gran novetat d'enguany han sigut les tres pintures cedides per l'artista de la moto. El pessebre i les pintures estaran exposats a la capella de Sant Corneli fins al 2 de gener. Són les 8:30 de la nit i la gent quasi ha esgotat les 980 llesques que hi havien encarregades pel berenar d'avui. Cues immenses que arribaven fins a la plaça de l'Església i molta gana és el que hi havia al berenar de la Fira de Nadal. Es podia optar a menjar torrades amb ball i oli, paté, formatge, sobrassada o xocolata. Això sí, una per persona. El foc es va tornar a convertir en un element important a la fira, tant per torrar el pa com pels que van decidir menjar-se la torrada ben a la vora. El següent pas va ser la cloenda. Una flama de la foguera va ser tancada dins d'un fanal, mentre que els paradistes recollien els seus productes. Mercè Jubany ha estat orgullosa de la fira d'enguany. En general estan molt contents, i nosaltres també, perquè doncs, hem fet una mini enquesta i la veritat ens diuen doncs, que és una fira que és diferent i que la valoren molt i que estan molt contents i que els tractem molt bé, i això a nosaltres doncs, ens ajuda a tirar endavant aquesta fira amb més ganes i amb més il·lusió i de cara a l'any que ve. Persones, n'han passat moltes, els carrers i places han estat plens els dos dies. Hem vist que ens ha passat gent de tot arreu, gent que no te l'esperes, de pobles llunyans, vull dir, estem molt contents per la gent que s'ha fet molta publicitat, però ha vingut gent de molts llocs, i pel pollastre hem comptat que hi han passat doncs, més de 700 persones de diferents localitats, vull dir que la valoració bona, que hi ha coses a millorar, sempre, sempre, però que estem contents, en general estem contents. El foc de la fira que ha estat durant els dos dies encès ja s'ha apagat, però aquesta és la flama que ens queda com a símbol de la Fira de Nadal i el torró artesà de Cardedeu. Nosaltres tornem la setmana que ve amb més notícies. Bona nit.